Oriol Junqueras, bon dia. Bon dia. President d'Esquerra aquí a l'entrevista dels matins. Avui es constitueix el Parlament de Catalunya. Hi haurà debat d'investidura aquesta setmana? No ho sabem. Hi haurà debat d'investidura quan el president consideri que hi ha de ser. En tot cas, hi ha un procés de negociació que està obert. És un procés de negociació complexa perquè el país s'enfronta a reptes dificilíssims. La situació econòmica, la situació social de la nostra gent és molt delicada. El futur és amenaçador en molts aspectes. L'estat espanyol l'any 2013 tindrà 6 milions d'aturats. El Principat de Catalunya passarà dels 900.000 molt probablement. Per tant, és evident que, atès que els reptes són gegantins, més val que ens preparem bé, que tinguem les coses clares, que sapiguem en què ens podem posar d'acord i en què no, que intentem fer-ho amb el màxim rigor possible. I, escolti, si podem anar de pressa a l'hora de posar-nos d'acord, millor, però també hi ha la possibilitat de que o no ens posem d'acord perquè el govern no assumeixi amb claretat els compromisos que Esquerra Republicana creu que són imprescindibles en aquest moment pel nostre país, o bé pot ser que triguem una mica més en posar-nos d'acord. Quan em diu que no ho sabem, realment és perquè no té cap intuïció de com poden anar les coses aquesta setmana? Bé, és que qualsevol procés de negociació no s'acaba fins que s'acaba, i per tant no hi ha res tancat fins que no està tot tancat, i per tant jo no puc fer previsions sobre si hi haurà acord i quan hi haurà l'acord. Nosaltres, òbviament, volem un acord, perquè estem convençuts que el país necessita un govern fort, que necessita un govern estable, i que sense Convergència i Unió, que és la força majoritària en el Parlament de Catalunya, amb 50 diputats, més del doble dels que tenim nosaltres, que som segona força, doncs sense Convergència i Unió el país no es pot tirar endavant. Ara, també és veritat que només amb Convergència i Unió tampoc es pot tirar endavant. Senyor Junqueras, què va passar realment entre vostè i Artur Mas divendres passat en aquesta reunió perquè no arribessin a tancar, a segellar aquest acord de legislatura que moltes fonts donaven ja per fet? Bé, jo només sóc responsable del que jo dic, no del que diuen les fonts. Per tant, aleshores, que els periodistes donin per fet. Què és el que va passar realment en aquella sí, reunió? Que els periodistes donin per fet que hi haurà un acord i que l'acord no hi sigui, no és pas culpa meva, és culpa dels periodistes que donen per fet que hi haurà un acord. Per tant, que tothom faci la seva feina, els periodistes que expliquin el que passa i no el que creuen que passarà, i nosaltres intentarem arribar a un acord de la millor manera que puguem. Ara, és evident també que... També diré que els periodistes recullen el que diuen fonts d'un partit i d'un altre. Ja. Les fonts d'Esquerra Republicana són clares i nosaltres parlem sempre amb una claretat extrema i sempre hem dit que nosaltres treballàvem per arribar a un acord, però que també era possible que no hi hagués un acord i que depenia de la voluntat del govern a l'hora de comprometre's explícitament amb allò que ha promès en campanya. De fet, nosaltres l'únic que li estem demanant al govern és que es comprometi de forma clara amb allò que el propi govern ha promès en campanya. Per tant, em sembla que la posició d'Esquerra és claríssima al respecte. Què va passar divendres? Doncs divendres vam estar parlant, vam estar valorant on estàvem d'acord, on no estàvem d'acord encara, quines possibilitats hi havia d'avançar en allò que no estàvem d'acord, i el divendres doncs no vam avançar prou per acabar d'estar d'acord amb tot. En què no van avançar prou? En la consulta? Per exemple, amb la consulta... És el gran tema que els bloqueja? Bueno, és un tema molt important, perquè si l'estat espanyol l'any que ve estarà en més crisi de la que està ara, si l'estat espanyol deu a la Generalitat de Catalunya més de 8.000 milions d'euros pressupostats i no pagats, amb el risc de que l'any que ve, en lloc de 8.000 milions, siguin 9.000 milions o siguin 10.000 milions, us imagineu la tragèdia que això representa pels ciutadans d'aquest país? Clar que el govern de Catalunya ha de fer retallades, i ha de fer retallades pel valor que sigui, més igual, per 3.000, 3.500 milions d'euros, 4.000 milions. Però, esclar, és que el govern espanyol ens en deu 8.000 de milions d'euros. Si el govern espanyol pagués, si el govern espanyol complís amb els seus compromisos, a Catalunya no caldria retallar res. I, per tant, davant de l'amenaça d'un estat espanyol irresponsable, incomplidor, que menteix, que no compleix els seus compromisos pressupostaris, nosaltres el que hem de fer és intentar separar-nos d'aquest estat, crear un nou estat, un estat que sigui responsable, tant de pressa com sigui possible. No podem demanar a la nostra gent que s'esperin 3 i 4 anys per intentar resoldre a través d'un referèndum la nostra vinculació a un estat espanyol que ens porta a la ruïna. Jo no puc sortir al carrer i dir-li a la gent, mira, nois, l'estat espanyol no ens paga 8.000 milions que ens deu i per tant haurem de retallar això i això i això. I a més no et puc donar cap garantia que ni l'any que ve, ni l'altre, això ho puguem solucionar. No podem demanar als nostres ciutadans un sacrifici etern, indefinit, per sempre més. No és just. El nostre país, la nostra gent, els ciutadans de Catalunya necessiten esperança, i l'esperança passa per resoldre la relació política amb un estat espanyol que ens porta a la ruïna econòmica. Perfecte. Quan vostè li planteja això, exactament això, a Artur Mas, i li diu consulta no més enllà del 2014, què li respon?
Doncs Convergència i Unió el que diu és que no es volen comprometre en un període concret, en un termini concret, que creuen que això és encotillar-se innecessàriament, però al mateix temps nosaltres estem convençuts que cal donar senyals explícites a la societat catalana de que estem treballant de forma compromesa i que la nostra voluntat és crear un estat català el més ràpid possible, perquè és que si no continuarem estant sota els peus dels cavalls d'un govern espanyol que continuarà cobrant els nostres impostos, que continuarà fent pressupostos i incomplint-nos, que continuarà deixant a les nostres administracions públiques en una situació de ruïna, amb la incapacitat de la Generalitat de Catalunya i dels nostres ajuntaments d'ajudar la gent que més pateix i d'ajudar la nostra economia a créixer. Per tant, nosaltres estem convençuts que cal compromisos clars i ferms al voltant del com i del quan es fa aquest procés de consulta, perquè és imprescindible per donar esperança econòmica i social a la gent d'aquest país. Molt bé, Oriol Pujol, però això Mas també ja ho ha dit abans, diu, és tan o més important que fer la consulta que el resultat sigui sí, o sigui que guanyi el sí. Evidentment. Amb això està d'acord? Nosaltres estem d'acord que és molt millor guanyar el referèndum, òbviament, i al mateix temps estem d'acord que cal fer-lo el més aviat possible, perquè si no haurem d'allargar l'agonia de la gent que pateix. Volen posar sí o sí una data pública a la consulta, vostès? Nosaltres el que volem és tenir un compromís ferm de que farem aquest referèndum tan de pressa com sigui possible i que no podem continuar esperant que l'estat espanyol compleixi allò que no complir mai. És a dir, vostè sortirà amb mi al carrer a dir-los en els nostres funcionaris que hauran de suportar encara més retallades, en els nostres empresaris que no tindrem manera d'ajudar-los, en els nostres treballadors que molts d'ells perdran la feina? Oi que no? Com sortim al carrer i els diem, mira, nois, la cosa està fatal, l'any que ve estarà pitjor, i nosaltres aquí no prendrem cada determinació política que ens permeti sortir de l'estat espanyol? No pot ser. Per tant, nosaltres necessitem guanyar aquest referèndum, òbviament, però necessitem fer-lo tan de pressa com sigui possible, també, perquè si no allarguem l'agonia de la gent que pateix. I oi que no volem que la gent pateixi? Doncs si no volem que la gent pateixi, fem el referèndum. Fem el referèndum i posem el futur de Catalunya en mans dels ciutadans de Catalunya. Posem data a la democràcia. És que si els ciutadans de Catalunya no poden ser responsables directes del seu propi futur, no ens en sortirem mai. Quin és el principal capital que té aquest país, tant davant de la situació econòmica, social, educativa, política, la seva gent, la gent d'aquest país? Doncs si aquest és el nostre principal capital, hem de traslladar la qüestió a l'àmbit de la gent, hem de donar a la gent l'oportunitat de votar. Marta Rovira deia ahir que potser caldrà 15 dies més per negociar. Amb aquests 15 dies com s'ho farà per convèncer Convergència i Unió, per convèncer... Perquè ara les negociacions estan al nivell Junqueras-Mas, exclusivament? O sigui, aquests serveis... Jo no donaré detalls sobre com estan les negociacions, perquè em semblaria poc responsable per part meva i perquè em sembla que la discreció és imprescindible perquè el procés de negociacions pugui culminar amb èxit. Per tant, jo estaré discret. Seguirem parlant-ne, al nivell que sigui, on calgui, tant de temps com calgui, tantes hores com calgui, en seguirem parlant. I jo estic segur que Convergència i Unió, que el govern, ha d'entendre el que jo estic explicant aquí, perquè estic segur que la majoria de la gent està d'acord en que no podem deixar aquest procés obert, indefinit, perquè no ens convé a ningú i perquè el país no s'ho pot permetre. Si aquest acord en aquest punt no arriba en els pròxims dies... Avui es substitueix al Parlament. Donaran suport a la investidura passat Nadal a Artur Mas. Això pot passar sempre que hi hagi acord de legislatura. Bueno, nosaltres ja hem dit moltes vegades que aquest país, ara en aquests moments, només pot tenir un president, que es diu Artur Mas. No en pot tenir cap altre. No hi ha cap altra combinació, ni política, ni aritmètica, ni voluntat d'Esquerra Republicana de constituir-se en una opció alternativa en el Parlament de Catalunya. És a dir, l'Oriol Junqueras no vol ser president de la Generalitat de Catalunya. Per tant, nosaltres no presentarem candidatura. Per tant, només hi ha una opció, que és que el president Artur Mas, en funcions actualment, torni a ser president de la Generalitat de Catalunya. Per tant, atès que no hem de perdre el temps, ni podem fer tripijocs parlamentaris, ni els volem fer, en cap cas, el que hem de fer és accelerar el procés i, per tant, Esquerra Republicana votarà a favor de la investidura, amb el convenciment, a més, de que serem capaços de convèncer el govern, el president, el partit i a Convergència i Unió, a tothom que li dona suport, de que és evidentíssim que un referèndum no és una qüestió, no és un luxe, és una necessitat, i és una necessitat urgent per l'economia i la societat del nostre país. Escolti'm, en els últims dies, aquest parell de dies, cap de setmana, s'ha dit públicament que Duran i Lleida és la persona que ha posat pals a les rodes per arribar a aquest acord. Ell mateix ho ha desmentit. Vostè què creu? Jo no...
no opino mai ni sobre persones en concret, ni sobre declaracions, ni menys les declaracions que fa un altre sobre les declaracions. No ho sé. En tot cas, Convergència i Unió és una formació política que té molts anys d'història i ells sabran com prenen les seves decisions. I, per tant, ells són responsables de les decisions que prenen. No estic jo per aquí per valorar si aquesta decisió l'han pres més així o més aixà. És Convergència i Unió qui pren les seves decisions. És el president Mas qui pren les seves decisions. Per tant... Senyor Junqueras, però vostè el vol condicionar per arribar a aquest pacte, sí. M'ho acaba de dir, amb el tema de la consulta, per exemple, en quins altres temes? Per exemple, hi ha qüestions econòmiques i socials que són molt importants. És evident que la sensibilitat social de Convergència i Unió i d'Esquerra Republicana no és pas la mateixa i que queden encara qüestions importants per definir en temes de prioritat de despesa i d'inversió, que no està tancat absolutament l'acord econòmic, l'acord sobre nous impostos... Quins són els punts que encara no estan posats sobre paper? Jo no li comentaré els punts en detall. Però, per exemple, l'eurovinyeta que vostè ha defensat, això ho tenen tancat? No li comentaré en detall. Faig una reflexió global. No hi ha un acord encara definitiu en el tema dels impostos, hi ha alguna qüestió que balla, que és molt rellevant, perquè aquests impostos ens han de servir precisament per retallar una mica menys. Cada vegada que ingressem un euro, és un euro que no haurem de retallar a les nostres escoles o als nostres hospitals. És molt important també definir les prioritats d'aquesta despesa, perquè és evident que, malgrat que nosaltres intentarem generar nous ingressos a la Generalitat de Catalunya, i ho farem amb tota la voluntat del món, tot i així caldrà fer retallades, perquè el govern espanyol ens deu 8.000 milions d'euros pressupostats i que no han arribat, i per tant, cada vegada que el govern espanyol no paga, és evident que això d'alguna manera es trasllada sobre la nostra societat, malauradament. I per tant, entre totes aquestes retallades que malauradament s'hauran de fer perquè el govern espanyol continua sense pagar tot allò que ens deu, doncs haurem de prioritzar quines fem i quines no fem. I això és molt delicat. És molt difícil, eh? És molt difícil. I per tant, que ningú ens demani ni urgències al voltant de si hem de retallar una mica menys les escoles o dues miques menys els hospitals, perquè és evident que és molt difícil, això. I per tant, nosaltres estem aquí per intentar definir-ho de la millor manera possible. Per això plantegem un contracte programa amb el conjunt de la nostra societat, sindicats, partits polítics i especialment amb el govern, perquè el que hem de fer és establir quina relació hi ha entre els euros que anirem generant o que anirem recuperant, tant si fem un nou impost com si el govern espanyol paga el que ens deu, com si arribem a la independència i els impostos ens els cobrem tots nosaltres, i quines són les prioritats de despesa i d'inversió pública que cal haver-hi. Cal vincular la retallada en els incompliments sistemàtics del govern espanyol, perquè si no la nostra gent no entén res, no entén per què hem de retallar en escoles i en hospitals, i hem de retallar perquè el govern espanyol incompleix. Hi ha acord, per exemple, amb el tema de successions entre CiU i Esquerra, a hores d'ara? Jo insisteixo que no entraré en detall sobre... Perfecte, però, doncs aleshores li faig la pregunta general, senyor Junqueras. Han aconseguit d'alguna manera un gir social en les polítiques de CiU respecte del que vol Esquerra? Estem convençuts que estem avançant en el camí correcte a l'hora d'obtenir un gir econòmic i social per part de Convergència i Unió. Jo crec que aquí estem avançant, i estem avançant força fins i tot. Ara no sé què vol dir força, ni si força és una mica més que bastant o una mica menys que molt. Per tant, ara no entrarem en un debat si força és... D'acord? Estem avançant. I això és molt positiu. I és evident que, malgrat tot, no hem avançat tant com a nosaltres ens sembla que hauríem d'avançar. I, per tant, hi seguirem treballant, perquè quan ens adrecem als nostres mestres, als nostres infermeres, als nostres metges, als nostres empresaris, als nostres aturats, o als nostres botiguers, o als nostres autònoms, els hi hem de poder dir amb claretat a quines conclusions hem arribat, com ho farem, com intentarem ajudar-los a tots ells. El que no farem és arribar a un acord sense saber com ajudarem a la gent que està patint, perquè ningú no entendria res. Senyor Junqueras, Esquerra donarà igualment, malgrat com acabin aquestes negociacions, suport als pressupostos del 2013? No hi ha cap compromís d'Esquerra Republicana a donar suport a uns pressupostos si no ens posem d'acord. Primer ens haurem de posar d'acord. Perquè si no, quan la gent ens demani... Però, i escolti, i a mi per què m'acomiaden? O sigui que... Ho entenem? Perquè hi ha l'acord de legislatura, que són els 4 anys, entenem, el suport a la investidura, que vostè ja em diu que el té... Nosaltres garantim la investidura del president Mas. Això està garantit, sí, però vostè sap que Mas diu que si no hi ha acord, no hi ha investidura, almenys aquest divendres, que ho allarga fins al 4 de gener, que és la data màxima... És prerrogativa del president Mas decidir en quin moment voldrà ser investit. En tot cas, en el moment que vulgui ser investit, tindrà els vots d'Esquerra Republicana. Suport d'Esquerra per la investidura de Mas. Correcte. Sigui aquest divendres o el 4 de gener. Correcte. Això és així. Encara no s'ha tancat el pacte de legislatura, l'acord de legislatura, hi haurà suport als pressupostos del 2013? Depèn de si ens posem d'acord o no. Haurem de posar-nos d'acord amb els pressupostos abans de votar-los. No votarem uns pressupostos que no hem acordat. Això ho pot entendre tothom.
només votarem els pressupostos si ens hem posat d'acord amb els pressupostos. Perquè quan haguem de... quan algú perdi la feina, li haurem de poder dir, mira, noi, perds la feina, o noia, perds la feina, perquè hem generat aquests impostos nous, els hem destinat prioritàriament aquí, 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 perquè hi ha moltes urgències a les escoles i als hospitals, perquè hi ha moltes urgències per ajudar la nostra economia a recuperar-se i per ajudar la gent que més pateix. I en el teu cas no hem pogut arribar. I no hem pogut arribar perquè el govern espanyol ens deu 8.000 milions d'euros. Ara, tan aviat com recuperem aquests diners, tan aviat com recuperem els ingressos globals perquè l'economia comenci a recuperar-se i, per tant, els impostos que cobrem generin una mica més d'ingressos, tu seràs la prioritat, o no, o serà la prioritat encara aquest altre, i tu seràs el segon. Però els hi hem de poder dir, hem de poder adreçar-nos a la gent i explicar-los per què hem pres les decisions que hem pres, què falla per no poder-los ajudar tant com nosaltres voldríem, quina part de la responsabilitat és del govern espanyol que ens deu 8.000 milions d'euros pressupostats i que no paga. Per tant, ha d'haver-hi un acord, ha de ser un acord precís, ha de ser un acord que aporti llum, que aporti claretat i que aporti esperança a la gent del nostre país. I queda clar que això vostè ara no ho veu, perquè si no ja hauria segellat aquest acord. Correcte. Senyor Junqueras. No, vol dir que no estem d'acord encara amb pressupostos. No, almenys no estem d'acord del tot, i fins que no estiguem d'acord de tot, no estarem d'acord. Hi ha marge encara per un acord de govern? Això vostè ho veu possible? Ho dic també perquè Oriol Pujol públicament s'ha referit els darrers dies. Escolti, a la vida, és clar, la gent a vegades em pregunta, però i si hi hagués el referèndum? I si l'haguéssim guanyat? I si estéssim d'acord amb tots els pressupostos d'aquí? No, però jo això no li pregunto. Clar. Li pregunto pel marge de que hi hagi un acord de govern, que vostès arribessin a entrar al govern amb Convergència i Unió. En aquests moments, i tal com estem, no. És evident que no, i han dit que no. Per què no? Perquè nosaltres hem de concentrar tota la nostra atenció en que es faci la consulta, en que es faci de pressa la consulta, en que es faci amb totes les garanties de consulta, perquè hem de garantir un canvi en els pressupostos i, per tant, nosaltres concentrem tota la nostra atenció en les qüestions que són cabdals per aquest país. L'economia, la societat, el referèndum... Per tant, no entrarem a debatre sobre càrrecs i conselleries, perquè vostè s'imagina que estéssim debatent simultàniament sobre conselleries? D'això no n'ha parlat amb... La imatge que donaríem a la societat d'aquest país, que es pensarien que no ens posem d'acord perquè estem discutint sobre una conselleria més o menys. Per tant, Esquerra Republicana no pensa dedicar ni un segon a discutir sobre entrar a govern, sobre conselleries o no conselleries, mentre hi hagin qüestions tan transcendents per resoldre com la situació econòmica i social del nostre país, a veure com l'afrontem, i mentre hi hagi una altra qüestió tan transcendental com el referèndum. M'ha dit no entrar a discutir sobre conselleries, sobre consellers, sí, per exemple, amb consellers amb els quals Esquerra ha estat beligerant, com pot ser Mena, Boi Ruiz, el mateix Felip Puig. Vostè li ha posat alguns noms a Artur Mas que no voldria veure en un nou govern? Qui farà govern serà el president de la Generalitat de Catalunya, que és el senyor Artur Mas. Per tant, ell farà el govern i farà el govern que cregui oportú. Ara, també és evident que si volem caminar junts i volem arribar a uns determinats objectius, més val que els consellers qui siguin consellers que estiguin en sintonia amb aquests objectius. Perquè si resulta que tenim un determinat objectiu i el conseller que ens hi ha de portar no comparteix l'objectiu, no tindria cap sentit. Això ho entén tothom. Per tant, nosaltres no discutirem noms de consellers, nosaltres no direm ni sí ni no, ni vetarem a ningú, però al mateix temps... És evident que si es vol generar un clima de confiança que ens permeti treballar, és bo que el president Mas sigui conscient de que els consellers han de ser consellers que estiguin en sintonia amb el que anem a fer. Ara, estic convençut que el president Mas això ho té present. Per tant, no cal recordar-li. I jo ara ho explicito aquí perquè vostè m'ho demana, però no és que estigui posant en dubte que el president farà un govern en sintonia amb els objectius que anem a assolir, si és que ens hem posat d'acord amb aquests objectius que anem a assolir. Vostè confia en Artur Mas? Se'n refia? Necessitem confiar-hi. El país necessita que hi hagi confiança entre els principals dirigents polítics del Parlament. És evident. Per tant, hi confia o no? Necessitem confiar-hi. La confiança s'haurà de construir. La confiança no es dona, la confiança es guanya. I, per tant, l'haurem de construir. Jo no puc dir que confio en algú que no conec prou... Això mateix pot dir ara mateix Convergència i Unió, Artur Mas, de vostè. I tant. I si Convergència i Unió diu nosaltres no podem donar la confiança a l'Oriol Junqueras perquè la confiança no es dona sinó que es construeix, i els diré que tenen raó i que aquesta és l'actitud responsable que ens ha de permetre afrontar els grans reptes que té el país. La confiança es construirà en el dia a dia, en la mesura que tots anem complint els compromisos als quals haguem arribat. Per això és tan important que els compromisos quedin clars. Perquè si els compromisos no són clars, com sabrem si estem avançant correctament cap al compromís?
I, per tant, com construirem una confiança que és imprescindible per sortir-nos-en? Per tant, estem aquí per construir aquesta confiança. Vostè creu que li tremolen les cames a Convergència i Unió amb el tema de la consulta? Espero que no els hi tremolen les cames a la consulta i espero que siguin conscients que cal concretar el quan i el com, almenys en termes generals, perquè el país ho necessita, perquè no podem deixar en la indefinició temporal una qüestió tan important, i menys davant d'una crisi econòmica tan dura. No podem demanar als nostres conciutadans sacrificis il·limitats, indefinits en el temps. No podem, si no hi ha una esperança certa de que podrem prendre la decisió política de construir un nou estat. Un nou estat on no depenguem dels incompliments sistemàtics del govern espanyol. Quant de temps més haurem de sortir al carrer a protestar davant d'un decret verd o d'un decret de qualsevol altra mena? Com podem demanar als nostres ciutadans que estiguin en una situació d'insubmissió permanent en l'àmbit educatiu si no els hi donem l'oportunitat de prendre la decisió política d'acabar amb tots aquests problemes d'una sola tacada? I això es diu independència. Doncs, escolti, si tots sabem que dintre de l'estat espanyol continuarem patint, continuaran patint les nostres escoles, les nostres empreses, els nostres treballadors, els nostres jubilats, doncs sortim de l'estat espanyol i creem un nou estat i posem la responsabilitat del futur sobre les espatlles dels propis ciutadans de Catalunya. Perquè el que no és just és que els ciutadans de Catalunya portem el pes de la responsabilitat de tot l'estat espanyol i que, en canvi, la nostra opinió mai sigui tinguda en compte. Senyor Junqueras, quan es torna a reunir amb Mas? Això forma part de l'àmbit de la discreció, que és imprescindible per l'èxit del procés. Quan toqui, segur que hi haurà les reunions que corresponguin, i quan hi hagi un acord, ho explicarem a tots els periodistes i a tots els ciutadans. Ara li podria dir això, si depèn de la discreció que hi hagi èxit o no, a partir d'aquesta entrevista diria sí, èxit segur, perquè... Doncs si l'èxit depèn només de la discreció, segur que serà una negociació exitosa. Però vostè sap que no només depèn d'això. Correcte, no només depèn d'això. Depèn de compromisos clars, ferms, i és evident que n'hem de poder parlar. Ha cedit molt en les últimes reunions, vostè? Cedit? No donaré pistes sobre això. No. Quan hi hagi un acord global, perquè és que fins que no hi hagi un acord tancat, no sabrem què hem cedit i què no hem cedit, no? Perquè, esclar... Però vostè m'ha dit que una part ja la tenen tancada. No, jo no he dit això. Jo he dit que hem avançat molt en determinats àmbits. No tenen cap part tancada? No hi ha cap part del document, del paper que, diguéssim, faríem públic si hi ha acord que estigui... No hi ha res tancat fins que estigui tot tancat. Perquè tot depèn una cosa de l'altra. Perquè és que és evident que els pressupostos depenen del compromís polític sobre el referèndum i el referèndum depèn dels compromisos econòmics que anem prenent en el camí cap al referèndum. Per tant, tot depèn una cosa de l'altra. Tot és interdependent. I tant. Menys el futur de Catalunya, que ha de ser un futur independent, i això, òbviament, també interdependent amb el món, però ha de ser independent. Hem de parlar clar al món. Senyor Junqueras, deixi'm acabar preguntant-li què em pensa que la Marató hagi batut el rècord en aquesta crisi duríssima que estem vivint. Quina reflexió em fa, perquè el que hem viscut en les últimes hores en aquesta casa ha portat a molts a preguntar-se justament això, més de 10 milions d'euros aportats per investigar el càncer. Doncs segurament que és una malaltia que toca a molta gent, a moltes famílies, sí. I per tant genera una solidaritat molt directa, una emocionalitat molt, molt intensa per part de molts ciutadans. Segon, perquè segurament la nostra societat és conscient de que vivim un moment molt difícil i posats davant d'aquests reptes puntuals vol donar el millor d'ella mateixa. Per tant, jo suposo que s'explica per aquest doble fet, diguem-ne, de l'emocionalitat, de la sensibilitat davant d'una malaltia que fa tant de mal a tantíssima gent i que al mateix temps vivim en una societat que és molt conscient de que en els moments decisius hem de fer un gran esforç. Precisament per això estem convençuts que un dia guanyarem el futur del nostre país. Oriol Junqueras, que vagi bé aquesta sessió de Constitució del Parlament avui. I veurem què és el que passa els pròxims dies. L'important de debò és que vagi bé tota la resta, diguem-ne. Que vagin bé les negociacions sobre els pressupostos, el futur econòmic del nostre país, el referèndum... Això és el més important. Absolutament d'acord. Però de moment, en les pròximes hores, sí, Constitució del Parlament. Correcte, correctíssim. Gràcies, que vagi molt bé. Un plaer. Adéu-siau.